Bona tarda, bona nit de nou, senyores i senyors des del Nou Congost. Doncs ja ho veuen pacíficament, l'afició del Lleida acaba d'ocupar el centre de la pista i està celebrant amb els seus jugadors el triomf en aquest partit que li ha donat el passi i l'ascens a l'ACB. Però passem d'aquestes alegries a les alegries que hi ha en aquests moments a Lleida amb Artur Peguera. Endavant, Artur! Doncs bona nit des de Lleida, des del pavelló 11 de setembre, on fins fa ben poc hi havia més de 1.500 persones, gairebé la mateixa entrada que hi ha, la mateixa presència de públic que hi ha en un partit habitual. Una afició que ha viscut fins a la mitja part, una mica... aficionats del Lleida s'han traslladat aquí en aquest pavelló. Recordem que l'equip lleidatà ha anat per darrere en el marcador doncs, dos períodes i mig, però ha fet un període final realment excepcional. La decepció del Manresa, veiem Salva Maldonado, Edu Torres, que se'n va mentrestant cap al vestidor. Maldonado, que al final, doncs, lògicament, ha hagut de reconèixer la victòria de l'equip lleidatà, que en el tram final ha estat millor. Roger Grimau, que era un dels jugadors més contents, més satisfets, mirava cap a on era el públic, on era, per cert, com sempre, el seu pare mirant-lo. I aquí, quan es col·loca la pilota a dintre de la samarreta. Jaume Comas, que feia declaracions a la televisió de Catalunya, l'alegria d'Alfons Alsamora, de tots els altres jugadors, de Manel Bosch, que semblava un juvenil celebrant el triomf, aquest ascens, i aquí veiem la pinya, més aquí veiem, per exemple, Manel Bosch, el que comentàvem, malgrat ser un jugador molt veterà, és un jugador nascut a Torrefarrera, a pocs quilòmetres de la ciutat de Lleida, realment, insistim, semblava un juvenil a l'hora de celebrar el triomf del seu equip. Aquí veiem Bosch, el triomf del Lleida, i el que ha comentat Víctor Lavagnini perseguint el Roger Grimau, i una mica el que ha comentat el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Lleida, que ha confirmat el senyor Ferran Vidal, que és el president de l'equip ja lleidatà, que segurament el Capravo comptarà amb pavelló de cara a la temporada que ve, indispensable, perquè evidentment el pavelló de setembre no és possible estar amb la Lliga CB. La decepció dels aficionats, dels bons aficionats del minorista.net Manresa, és un cop molt dur, és un cop molt dur per l'equip manresà, però com ha dit el seu president, també hem tingut ocasió d'entrevistar-lo, s'ha de mantenir l'estructura per intentar lluitar per pujar l'any que ve a la màxima categoria del bàsquet espanyol, que és la que li pertoca. Jo no sé, perquè és una mica difícil treballar a vegades amb aquestes circumstàncies, amb aquest directe, si tenim disponibles algunes altres imatges. Correcte, tenim imatges al vestidor per veure el que ha succeït al vestidor. Aquí ho tenim. Aquí ho tenim. El moment en què Manel Bosch entra a la dutxa amb Mario García, Roger Grimau, Valentí Sala, la resta de jugadors, de components, el segon entrenador, tots cap a la dutxa, un ritual que es repeteix habitualment. Imaginem que no trigarem a veure Edu Torres a la dutxa. Aquí veiem Ramon Bordes, exjugador precisament de l'equip manresà, l'abraçada de Grimau amb el Zamora, sembla. I aquí veiem... Aquí el tenim. Aquest és el moment, si no ens equivoquem, aquest és Edu Torres. És una mica difícil de veure. No, no ho és encara. Encara ha de venir. Aquí veiem, doncs, la dutxa, les celebracions del Lleida en aquest pavelló del Nou Congost, aquest ascens de l'ACB, després d'haver guanyat dos partits, dos, al pavelló del Nou Congost. La sèrie va venir empatada de Lleida, recordem-ho, i el Capravo ha estat capaç de guanyar dos partits
consecutius. Aquest és el fisioterapeuta, per cert, nascut a Bell-lloc d'Urgell, un poble proper a la ciutat de Lleida, amb aquestes imatges que els hem volgut oferir, estaven gravades i segurament agradarà veure als aficionats del Lleida. Bé, doncs ha arribat el moment del final del directe, però no acabem aquí. Un regal pels aficionats del Lleida, que, com han dit els jugadors, s'ho mereixen. L'últim període, després de publicitat, un últim període fabulós que els ha donat el pas a la màxima categoria del bàsquet espanyol. A punt de començar el quart període del maig entre el Minorisa.net de Manresa i el Caprabo Lleida. El resultat fins ara ajustat. 57 Manresa, 54 Lleida. És a dir, no és cap tòpic. Tot, absolutament tot, pot passar a Manresa, tot i que, és veritat, fins ara el Manresa ha anat gairebé sempre al capdavant en el marcador. Hem vist aquí el salt i la pilota per l'equip manresà. Hi ha hagut falta personal, la quarta de Pere Capdevila. Olgado, per Nocioni. Nocioni veu Montes. No, decideix obrir per Valentí Olgado. Olgado, no sap ben bé què fer. Ara sí, el servei per la Vinya. Que pinta, llança, no anota el rebot per Oliver. Té Catro tancant aquest rebot. I curiós, que el va ser titular en aquest quart període sigui Valentí Olgado. Crec que de manera justa, perquè ja ha jugat bastant millor que no pas Ronald Roland. I atenció, perquè contràriament al que un servidor de tots vostès pensava, el Tau ha perdut a Bolonya. No era un partit fàcil per al Tau. No ho era, no, en absolut, però 82-74, hem vist el resultat, però on tenia l'esperança que el Tau, que té un gran equip i un molt bon entrenador, doncs pogués capgirar aquest factor ambiental que acostuma a ser tan decisiu en els cinquès partits. I com seria el factor ambiental allà a Bolonya, eh? Atenció al Tau, un rival temible pel Barça en els play-offs, més encara després d'aquesta desfeta. Sí, es presenten unes semifinals de play-offs curioses. Fantàstiques, eh? La veritat és que serà fantàstic. No avancem esdeveniments. En qualsevol cas, recordem, aquest diumenge al matí Girona-Unicaja, si hi haguéssim aquest partit, aquest play-off, a la tarda serem a Lleida, és transversal i cap allà, i dimarts que ve tancarem la Lliga ACB amb un partit entre el Barça i el Girona al Palau. Un altre rebot ofensiu, els patis del Caprabo Lleida, com va succeir en el primer i segon partit, estan molt a la guaita. 8 minuts i 56 segons per al final del partit. Quin rebot acaba d'agafar Alexis Montes. Es mantenen els nervis, es manté la tensió i, de fet, es manté el resultat. 57-54, 0-0 en el minut i 20 segons que fa que ha començat aquest últim i decisiu període, si no hi ha pròrroga, del partit. Ferran Lavinya. L'entrada de Lavinya doblant i una nova pilota perduda. Moltes errades per part del Minorisa. Normal, per l'altre costat, per l'altre cantó, per el tema de la tensió. Ara intenta, d'alguna manera, el Caprabo Lleida ralentir el joc. És Roger, que fa el llançament, no anota, el rebot per Oliver, Bosch, no hi ha bàsquet, però sí falta personal. Es manté aquest 57-54 a 8 minuts i 17 segons per al final d'aquest maig apassionant de bàsquetbol. No sabíem si la falta era de Nocioni o de Montes, però ha estat la quarta, Nacho, d'Andrés Nocioni, eh? Molt important aquesta falta personal. I tant. Sobretot si el marcador encara queda molts minuts, perquè 8 minuts són molts minuts. I les faltes personals poden passar a facturar, en aquest cas, a l'equip manresà. Ha fallat Manel Bosch, el primer té lliure. Sí, quarta falta de Nocioni. Hem de recordar que tant Rolan com Brax estan asseguts a la banqueta. El Manel sí que ha anotat el segon, té 4 punts, resultat 57-55, un parcial de 0-1 en els 2 minuts que fa que ha començat aquest últim període. Dona senyal això de la tensió que hi ha a la pista i també a les graderies. S'ha jugat molt bé Valentí Olgado avui, eh? Molt bé. No, sense por, tot i que no ha tingut molts minuts en els partits precedents.
però per mi bastant millor que en Ronald Roland. 5 punts per Valentí Olgado, 58-55, encara no, 2 minuts de l'últim període del partit. Doncs ha anotat els dos tirs lliures, com hem vist. 59-55 és el marcador. Guanya per 4 punts de diferència el minorista. Quina pilota ha regalat ara en Jaume Comas, se l'ha esmullit de les mans. Ferran Lavinia amb la pilota. Valentí. La pilota per Montes. 5 segons. Últims segons de posició. El ganxo era d'esquerra, però Nocioni ha agafat el rebot i l'ha anotada. Val el bàsquet, no havia tocat ferro, amb la qual cosa la possessió continuava, però han donat com a bàsquet bo aquesta acció. Observem aquí, no ha tocat ferro i Nocioni, amb l'últim sospir, ha anotat el bàsquet. Molt atent Nocioni, com sempre, tot cor, va buscar o intenta anar a buscar tots els rebots, en porta 6, és sens dubte ara mateix amb els homes que està a pista és el referent ofensiu del minorista. Atenció a la feina fosca de Bosch, eh? Parlaves d'Andrés Nocioni, però molt meritoria la defensa que li està fent avui Manel Fos, Manel Bosch, una feina fosca. Sí, Manel Bosch ofensivament no està fent masses coses, però ja sabem que en aquesta sèrie la seva tasca fonamental era d'alguna manera aturar en Nocioni. No és fàcil, no és fàcil, perquè Nocioni és un home molt actiu, quan més o menys està ficat en el partit, i a diferència del seu company Brax, que jo crec que està massa nerviós, jo crec que ara Nocioni sí que està plenament concentrat en aquests darrers 7 minuts. Insistim en el fet que només acudim, tot i que no l'hem sentit, malauradament, als temps morts d'Edu Torres perquè Salva Maldonado no permet la presència de les càmeres, que quedi això ben clar per tots els aficionats. Jaume Comas, per Roger Grimau, Manel Bosch, 6 punts de diferència a favor del minorista, que sempre ha anat endavant en el marcador. I ara hi ha una nova falta personal en aquesta acció. És la cinquena del dominicà Alexis Montes, primer jugador eliminat per faltes personals. Alexis Montes, que també ha fet una tasca defensiva important, ara mateix Salva Maldonado havia situat en pista un equip superdefensiu, està apretant moltíssim, està defensant amb el cos, està deixant poc espais als homes, veiem pocs espais als homes del Caprabo Lleida, ara es falta d'en Carles Rumbol clara. L'havia superat i li ha col·locat la mà sense gaires contemplacions. Imaginem que de manera premeditada una mica per marcar. I fa molts minuts que Catres no fa cistella, eh? Aquests 9 punts. És veritat. Que porta, doncs, fa minuts, eh? Segon punt del Caprau en 3 minuts. Sí, sí. I els 9 punts de Casas, tots a la primera meitat, els 7 primers, han estat els 7 primers punts del Lleida, recordem-ho. Sí, imagina't. 61-57. Casas, que porta 11 punts, 4 de diferència, resten 7 minuts de bàsquet, aquí el 9-2, que seran, insistint, intensíssims. Single. No, li queda curta. I Casas, que sí, ha recuperat aquest rebot. A diferència del Caprabo Lleida, que està fent molt bé el nal rebot ofensiu, el Manresa n'està agafant poquets i, per tant, quan falla, ja s'està fallant molt, el rebot defensiu del Caprabo és molt fàcil. Roger cap a Jaume, no, hi ha triple, el rebot a les mans. Déu-n'hi-do, de Ferran Lavinia, que s'ha endut una tarascada al cap. Ara Valentí Olgado intentava fer una cosa molt difícil. Quines pilotes estan perdent, uns i uns altres. Moltes eh? Pilotes estan perdent. Caprabo Lleida ha fet una transició defensiva molt bona i el Valentí s'ha vist d'alguna manera sense idees per superar-la.
amb la pilota Comas. Comas per dos, que llança el triple i la nota. Atenció, atenció, perquè es torna a situar només un punt al que trobo Lleida, 61-60. La feina de formiga de Manel Bosch. A més, un jugador que saps que en els moments importants els pots tenir firme. Aquí, atenció, Moderman. Déu-n'hi-do el que acaba de fallar ara Moderman en un moment en què el Caprabo Lleida es podia avançar en el marcador. Resultat, 61-60, quan resten 5 minuts i 37 segons per acabar el partit. Tornava a semblar, atenció, aquesta jugada, Nacho, perquè és realment curiosa. Sol com un mussol, ha volgut pintar. Ha volgut fintar perquè en Nocheni Saltés li ha saltat tard, ha volgut aixecar la pilota i ja no ha pogut fer-ho. L'ha intimidat, l'ha intimidat. I aquest aquí és el triple de... I han estat importants les dues pilotes perdudes de manera consecutiva del Valentí Olgado, que sempre que estava jugant molt bé aquestes dues darreres, pilotes perdudes han estat importants, han permès a Caprabo Lleida apropar-se al marcador. El triple de Manel Bosch, que era el que col·locava el 61-60. Lògicament, els jugadors del Caprabo Lleida què veuen? Doncs la possibilitat de no anar a la loteria, entre cometes, perquè jugarien a casa, però la complicació, possible complicació d'un cinquè partit. 5 minuts i mig per endavant. Un punt. Què més vols? I el Josep Maria Roig del Racó Sonat, enfadadíssim. Aviam si sentim. Hem arribat a sentir bona defensa. Insistim en el fet, una vegada més, hi ha moltes sensibilitats en aquest play-off final i s'han d'aclarir les coses. Anem només als temps morts d'Edu Torres, perquè Salva Maldonado no permet la presència a les càmeres de la televisió de Catalunya en el temps morts. La pilota per Don Valentí, Moderman fins i tot ha fet passes. Hi ha hagut personal aquí, Nacho? Jo diria que no. Ha saltat, però el contacte realment està gairebé inexistent. Moderman acaba d'anotar el triple. I primers 3 punts de Joe Moderman després de no sé quants minuts a la pista. 61-63, el Caprabo per primera vegada davant el marcador. Doncs atenció, perquè Jaume Comas acaba de recuperar Casrel, se'n va de 4 a 5 minuts i 10 segons al Caprabo Lleida. El minorista Punet ha comès una errada important en uns moments en els que a fer punts és realment complicat. Ha perdut 3 pilotes gairebé consecutives en menys d'un minut. La defensa del Caprabo Lleida ha forçat aquestes situacions i això li ha permès al Lleida fer cistelles fàcils, que en situacions com aquestes són importantíssimes. Això li ha permès al Lleida obtenir un parcial de 0-10 del 61-55. Del 61-55, perdó, aquest 61-65, 0-10 en un moment clau del partit. Queden menys de 5 minuts per acabar el maig. Quina tensió, falta de Manel Bosch, evidentment sobre qui podia ser. Sobre Andrés Nocheni. Falta clara del Manel. En Nocheni està buscant ja situacions de 1 contra 1. Resoldre el partit. Ell. Anem a veure. 61-65, menys de 5 minuts per acabar el partit. Cingla per Rutland. Rutland una altra vegada a pista després de les errades de Valentí Olgado. I Brax també. Brax no anota, el rebot per Nocheni, que anota. Nocheni. 14 punts, Nocheni. 63-65, Jaume Comas. Per cap de vila, Comas, triple de Comas. Se'n va de 5 al Caprabo Lleida. Com ha capgirat el Caprabo el marcador. Déu-n'hi-do, és quan millor està jugant el Caprabo Lleida, aquests minuts més complicats. Ara mateix està superencertat. Ha fet el triple Moderman, ha fet el triple Jaume Comas. Està molt i molt encertat, molt ficat en el partit. Rutland juga amb la Vinya. La Vinya juga amb Cingla. Cingla fa el revers, no la nota, la falta. De Joe Moderman, la segona. Arguments ofensius del Caprabo ara mateix, qualsevol dels 5 jugadors. Qualsevol dels 5 jugadors. Arguments ofensius del Caprabo Lleida. De moment... Del minorista. Del minorista. De moment Nocheni. I Cingla, que està amb molta confiança. Però Brax.
Rowland i Lavinia. No, de moment no apareixen. No. Ha anotat el primer tir lliure Jordi Singla, important per al seu equip. Demana ara calma Maldonado als jugadors de banqueta que s'asseguin. Anota també el segon Jordi Singla, 19 punts, 65 a 68. Queden encara 4 minuts de joc. És un munt de temps. El públic molt a sobre, com és lògic. Jaume Comas, jugant amb Moderman. Catrol. Ah, pilota perduda del Capravo, Lavinia. Falta en atac de Ferran Lavinia sobre Manel Bosch, s'ha pogut fer mal. Atenció al Manel. Manel Bosch ha estirat a terra després de forçar la falta personal en atac de Ferran Lavinia. 3 minuts i 42 segons per acabar el partit. Aquí veiem la jugada repetida. No era falta personal. És falta personal en defensa, molt clara. Aquí en aquesta repetició s'ha vist. En qualsevol cas, resten només 3 minuts i 42 segons. L'equip d'Edu Torres guanya per 3 punts de diferència. Un ambient, senyores i senyors, és veure-ho per viure-ho. La pell de gallina. 3 minuts i mig, guanya per 3 punts de diferència el Lleida. Dos equips que s'estan aquí jugant la vida. Observin el públic, com està sobre el públic. Lògicament, el minorista és el que juga la continuïtat en aquest playoff. Molt a sobre, Andrés Nocioni protestant. I defensant molt, Molt bé, en Nocioni. És l'ànima ara mateix d'aquest equip. I el Capravo Lleida, que no perloremos, El Capravo Lleida... No, molt bé, molt bé. Molt bé, Capravo. Comas. Ara el tap d'aquí havia de ser de Nocioni. I falta personal de Jaume Comas. Ha dubtat Jaume Comas. Estava sol. Ha volgut doblar la pilota en Cadrell. L'han fet l'ajuda i, com es diu a bàsquet, se l'ha menjat. Veiem aquí, se l'ha menjat. I en aquestes ocasions, Nacho, quan es dubta, tu saps perfectament que no... Quan dubtes, ho tens malament. I després Nocioni, la lluita d'Andrés Nocioni és brutal, és increïble. Bracs als tirs lliures. 3 de 5 Bracs des de la línia de tirs lliures. Només 6 punts, Bracs. És una feina molt... I només 6 punts, Roland. 12 punts dels seus americans. Baix rendiment de la parella americana de Manresa durant tot aquest playoff. Correcte. Tret en el segon partit de Bracs. Segon partit, en l'últim període està bé, però la resta, la veritat, és que ha estat molt irregular. Ha fallat els dos tirs lliures. Jaume Comas amb la pilota. Una mica més de 3 minuts per acabar el partit. Per 3 punts de diferència guanya el Capravo Lleida. Jaume Comas controlant el públic dret en aquest pavelló. Moderman de 3. Triple de Moderman. I quan ha despertat Moderman en el darrer període i el Capravo Lleida està sent fidel... Està sent fidel al seu estil de joc. I quan ha despertat el tir exterior del Capravo Lleida, també en el quart període. Per això estic dient que és fidel al seu joc. Sabem que és un equip perillós des de fora i des de fora mateix està guanyant aquest partit. Guanya per 6 punts de diferència el Capravo Lleida, que té un peu. Un peu a l'ACB. Catrell la deixa, no la nota, se l'endú Rutland. Queden, però, 2 minuts i mig encara. Poden passar moltíssimes coses. Rutland... En directe, en aquests moments, la televisió de Catalunya oferint-los el duel fratricida entre dos equips catalans. Singla amb la dreta, no és la seva mà. El rebot per Moderman. Bona defensa del Capravo. Està posant les coses molt complicades als homes de Salva Maldonado. I Roland, que no desperta. Maldonado, per cert, ha demanat temps mort. Temps mort demanat per Salva Maldonado perquè veu que se li està escapant el partit i la possibilitat de tornar a l'ACB. Moderman. Molt bé, aquest triple. Abans n'havia fet un altre. I des de la línia exterior és des d'on està ara mateix dominant el Capravo Lleida. 65 a 71, 2 minuts i 8 segons per al final del maig, aquí a Manresa. Doncs Déu-n'hi-do, com ha capgirat el marcador el Capravo, Sí, sens dubte. Està jugant ara millor, bastant millor el Capravo Lleida. Qualsevol finalització, pick and roll. Rebre, l'altre obert, rebre. Aquest va al costat contrari. Ensenyar les faltes a l'àrbitre, ensenyar les faltes. Seguim jugant llarg, keep playing. Bona. Ok, use the block. Use the block. Use the block. Una cosa.
con cabeza, ¿eh? Està demanant atacs. Que bonic, que bonic és escoltar parlar en català els tirs lliures. Déu-n'hi-do la imatge aquesta d'en Josep Maria Roig. I és que el parcial... Sí, quin és, quin és? Aquí veiem Josep Maria Roig, de la penya, el racó sonat, demostren el seu rostre... La tensió acumulada d'aquest partit. I és que el parcial és de 8 a 17 en aquest últim quart. Es manté, doncs, aquest 65 a 71 favorable al Capravo Lleida. Menys de 2 minuts. Jaume Comas troba el passadís. I la nota! La nota, Jaume Comas, un bàsquet que pot ser definitiu. Se'n va de 8 al Capravo. Un Capravo molt més sencer en aquests minuts decisius, com has dit tu, del partit. Bé, ara en Rubén doblant en Brax. Es maixa Torrey Brax. 1 minut i 45 segons. 67 a 73 de 6. Guanya l'equip d'Edu Torres. Aquí el tenim. No ha perdut la compostura en cap moment. L'entrenador català, que en l'últim temps mort, doncs parlava en català als seus jugadors. Català i anglès. Moderman per Oliver. Oliver per Roger. Un minut i mig, una mica més. El Lleida juga a l'ascens, el minoritza la continuïtat. Roger per Jaume Comas. No anota el triple, el rebot per Singla. Sorpresa, perquè el Capravo Lleida, la veritat és que està fent percentatge en aquest darrer període increïble. Ha fallat ara Nocioni. És difícil que totes aquestes accions surtin bé. Amb la pilota Oliver. Oliver, un minut i 10 segons. Per al final, ara, per al final del partit. 67 a 73 en el marcador. Comas. Per Roger. Roger per Comas. El Capravo té un peu a la màxima categoria del bàsquet espanyol. Ara bé, haurà de resoldre una cosa fonamental al pavelló. Falta personal en el darrer segon del minorista, cosa que, evidentment, encara l'enfonsa una mica i una mica més. No és una bona situació, la veritat és que... Atenció a aquest resultat, Víctor. Empat a 2, 89 Cornellà, 83 Tarragona. Aquí hi haurà cinquè partit per pujar a l'ACB. Aquí sí. A l'ACB sembla que no. El Manresa segurament haurà d'esperar un any més per tornar a intentar-ho, perquè en aquest moment, Nacho, el resultat és de 67 al 74 i queda menys d'un minut. No només el resultat, sinó la pressió del Manresa, que volien fer falta, no es posaven d'acord, i un Capravo, evidentment, molt més sencer. No hi ha dubte. Nocioni, però anota el triple, atenció, 50 segons, 70-74, encara hi ha partit a Manresa. No hi ha falta personal sobre Oliver. Palomero, Roger... Ha perdut la pilota, no. No, finalment, ha estat bé Roger, perquè no tenia cap opció, Cazrel corria a la contra, i finalment ha tingut sort el Lleida. Observin aquí, aquesta pilota era massa forta, però ha vist Cazrel, errada defensiva del Manresa, i finalment ha estat al peu de Torrey Brax. Decisió arbitral correcta. Correcte. És lògic que tota la banqueta del Manresa doncs s'enfadi. Veiem, aquí veiem el pavelló de l'11 de setembre de Lleida amb la gent ple de gom a gom, amb la gent ja celebrant per avançada. Atenció, no avancem esdeveniments, però el triomf del seu equip. Falten 40 segons i ara el Capravo té 15 per exaurir aquesta possessió. Sí, i Brax, que és substituït per apretar en defensa Mumo Babás, Valentí Olgado. Encara hi ha partit, 30 segons. Oliver, 4 segons de possessió, llança Oliver, aquesta pilota per la Vinya. Atenció, 25 segons, la Vinya juga amb Nocioni. Nocioni cap a Burgos, que llança el triple, no la nota, el rebot a les mans de Moderman. Queden 15 segons, Moderman a punt de pujar al Capravo Lleida. Falta personal sobre Joe Moderman. Important aquest triple que ha fallat a Alex Burgos, era una mica... els tres punts que podien apropar-los en el marcador. No ha estat així, i el rebot, poderós, no poderós, però sí, veiem aquest triple. Aquest triple l'hauria apropat el seu equip en el marcador. I veiem aquí la lluita, un munt de faltes personals, la pilota al final per en Moderman. Hem de dir que aquest part final, evidentment, del partit, el Capravo ha jugat millor. Ha estat molt igualat, tret d'aquest darrer període en el que han estat els millors minuts del Capravo durant tot el partit. Ha fet coincidir els homes d'Edu Torres, doncs, els minuts més importants amb els minuts de millor joc d'ells. Moderman no havia fet cap punt,
però ha aparegut en els moments decisius, tot i que ara ha fallat el primer tir lliure. Aquí tenim Salva Maldonado, que encara demana intensitat als seus jugadors, als aficionats del Caprabo Lleida. Aquest pavelló del Nou Congost ha vist un partit, està veient un partit dramàtic. Atenció a Moderman. Queden 13 segons i mig. Joe Moderman anota el segon, 70-75. Necessitaria un bàsquet molt ràpid. Molt ràpid. Manresa, després fer falta personal, que anotés el Lleida, després intentar un altre llançament. No anota el triple, a més, no estan anotant. La Vinya està sota, 72-75. Queden menys de 4 segons. Haurà de fer falta rapidíssim l'equip manresà sobre Roger. Efectivament, es produeix aquesta falta a 2 segons i 8 dècimes. Si Roger anota un dels dos tirs lliures, això sí que definitivament s'ha acabat. Si no ho fes, hi hauria la possibilitat d'un triple i de pròrroga. Sí, però és molt complicat. Tot és possible. 2 segons, 8 dècimes, la veritat és que són pocs segons per poder fer una cistella. Fins i tot diria jo que els homes d'Edu Torres no deixarien que ja sense un triple. M'imagino que podrien fer falta abans, fins i tot. Clar. Roger diu que la pilota està suada i demana que l'aixuguin. L'àrbitre, bon arbitratge, creiem, en un partit complicadíssim, doncs l'aixuga ell mateix amb la seva samarreta. Roger anota el primer tir lliure, mira cap al públic on hi ha el seu pare, per cert, on hi ha el seu pare. Entre tota aquesta gent hi ha el pare del Roger i acaba de sentenciar aquest partit. Roger també ha anotat el segon, 72-77, pujarà el Lleida, ens alegrem per Lleida, el Manresa no pujarà i això ens sap greu per un històric com és el Manresa. Final del partit, final, ha valgut aquest triple de Ron Rutland, el que diem estem sempre, a buenas horas, mangas estem verdes. Estem amb Edu Torres. Atenció. Edu Torres, aquest any, sí, felicitats. Gràcies. A l'últim quart, eh? Sí, sí, però és igual, és que no podíem pretendre una altra cosa. Edu Torres ja havia pujat a l'ACB amb l'Andorra, però aquest ascens és especial. Home, una cosa així tan gran és especial, més tenint en compte els nostres mitjans, que tenim un pressupost superprecari. Per molts anys, el jugador celebrant-ho a la pista. Ens acostem a Albert Oliver, que va a la cantonada on té l'afició de Lleida. Albert, a l'ACB, l'emocionat. Tens alguna cosa? No pot parlar, Albert Oliver, emocionat, embargat per aquesta alegria i Manel Bosch de pujar a l'ACB. No trobem Manel Bosch en aquest núvol. Probablement ja se n'ha anat, però el Manel Bosch seria... Jaume Comas, també molt emocionat. Jaume, emoció a tope. Molt fort, molt fort, això. Hem treballat molt tot l'any. Hem treballat moltíssim, no ho sap la gent, això. S'acosta Manel Bosch, que recordem va arribar a mitja temporada al pavelló 11 de setembre, li treu la samarreta a Jaume Comas. Manel, què significa? Què significa per... Amb una samarreta Jaume Comas de Superman, què significa per Manel Bosch, fill de Lleida, pujar a l'ACB amb l'equip de l'ACB? És impressionant, macho. Per això val la pena jugar al bàsquet, tio, això val la pena. A mitja temporada i amb l'objectiu complet. Pues ja no podem demanar res més, no? Era tot de conya. Les paraules de Manel Bosch. Podríem parlar també... Víctor, el Manel no t'ha fet un petó de miracle, sí. Pere Capdevila havia una situació especial. Pere. Tots aquí, eh! Va!